El Born Centre Cultural ha estat l'escenari escollit per celebrar la 13a edició de la 080 Barcelona Fashion, la passarel·la de referència de la moda a Catalunya. Més de 30 desfilades de dissenyadors i marques que al llarg de la setmana presenten les seves propostes per la temporada tardor-hivern 2014-2015. Entre elles hi trobem les empreses aranyenques TCN i Cóndor Aretex. La primera a desfilar ha estat la marca dirigida per l'aranyenca Tothom Comella, TCN, que ens ha presentat una col·lecció inspirada en un temporal d'hivern de la costa. Colors com el blau marí, verd militar, gris o beix han protagonitzat la desfilada en la qual no hi han faltat els quadres, les ratlles camiseres i el plometi. Els complements també han jugat a apropar-nos al mar amb gorres de mariner i botes d'aigua. Per l'hivern de l'any que ve, TCN segueix apostant per la comoditat sense deixar de banda l'estil i la provocació. El culot i els sostenidors triangulars continuen sent les peces estrella dels conjunts interiors. Cóndor, la marca aranyenca que data de 1898, un referent en calçateria que des de fa 6 anys ha apostat també per col·leccions look total en moda infantil per nens i nenes de 0 a 12 anys, dissenyades i fabricades a Arenys de Mar, ens ha presentat la col·lecció Papallones d'hivern. Colors elegants i refinats com el gris, el negre o el blanc contrasten amb blaus elèctrics, vermells o verds, aconseguint simular les tonalitats de les papallones. Línies senzilles, còmodes de portar i lleugeres. Una de les coses a destacar ha estat la posada en escena, ja que durant la desfilada el grup guanyador del concurs de televisió Oh Happy Day, els 10 de veu, han acompanyat els nens versionant cançons marcant el ritme de la passarel·la.